Jo arribo més o menys una miqueta abans de les 8 a l'ambulatori de Sant Joan de Vilatorrada, que és el que mare representa. Allà ens canviem, ens posem el pijama i després hem d'anar a buscar les motxilles i tots els trastos que ens emportem als consultoris locals perquè hem d'anar equipats amb tot. Perquè per no tenir tots els consultoris equipats com una àrea bàsica com la de Sant Joan, doncs anem amb les motxilles i ens ho emportem cada dia. Per tant, cada dia hem de carregar doncs, una motxilla vermella, la motxilla negra, una altra motxilla de més de coses del dia a dia, més l'electroportàtil, més el desfibrilador. Cinc trastos més. Si ella porta vacunes, la infermera, doncs hem de portar la bossa de les vacunes i a vegades portem, a més, el paquet de folis perquè se'ns han acabat els folis. Bueno, carreguem tot i ens anem al consultori. I un cop arribem al consultori, doncs normalment la gent ja ens espera. Primer fem les visites que estan programades, les espontànies, els domicilis que poden sortir, com que aquí som els únics que pugem, doncs pot ser que ens surti qualsevol domicili durant el dematí i l'hem de cobrir nosaltres. Jo avui vaig a Fonollosa i després me n'aniré a Aguilar. I els altres dies faig els altres tres consultoris, que són Canet de Fals, Rajadell i Fals. Però des de fa 10 anys hi ha la unitat de pobles i jo necessitava un canvi i després de 20 anys d'estar a Sant Joan he tornat a la medicina rural que ja havia tingut una pinzellada fa anys i em vaig quedar, bueno, que m'agradava pues, el tracte, la relació amb la gent gran, és un tracte diferent a pobles, la gent és més agraïda, la gent t'espera, no es queixa quan arribes tard perquè sap que l'acabaràs visitant. I hi ha un tracte més humà que no pas a les àrees bàsiques més urbanes.